Benvinguts a aquesta informació meteorològica exclusiva per Agbar amb prediccions meteorològiques. Últimament estem dient sempre el mateix: calor, sequera, calor, sequera. Doncs bé, avui portem alguna novetat positiva, però compte, anem a pams. Primer de tot, sequera que també afecta altres zones del planeta i molt greus, com per exemple el desert de Nevada. Aquest és el llac Mead, a prop de Las Vegas, completament sec, però també a Europa. França, Illes Britàniques, Itàlia, Espanya, lògicament també. Vegin, això era França des de satèl·lit fa un any, amb moltes zones verdes, això seria Bretanya, però enguany veiem zones marrons molt extenses, perquè la sequera és molt greu al país veí. Catalunya també, un exemple el tenim al pantà de la Llosa del Cavall, així es troba, el 27% tan sols, quan fa un any estava al 68%. Anem a veure, doncs, aquest índex de sequera que estem patint. Aquest mapa el representa des del juliol de l'any passat fins a aquest juliol. Gran part de Catalunya amb colors grocs o vermells, índex de sequera greu. Però és que fa 2 anys aquest índex de sequera acumulat encara és més greu. L'estem arrossegant. Anem a veure les prediccions, que hi ha aquestes petites novetats d'esperança. I és que efectivament veiem com les tempestes per aquesta setmana seran més freqüents, ja ho estan sent els últims dies, al Pirineu i Prepirineu. Fins i tot demà alguna podria ser forta. Això sí, les temperatures no hi ha manera que baixin, fins i tot pujaran més a partir de dissabte, molta calor els propers dies. El tant per cent dels embassaments, si ara estan al 40%, al 42%, probablement baixin al 40%. El Taiko ja l'han vist aquí a darrere, amb llamps per sobre, esperant aquestes tempestes. Efectivament, aquesta és la temperatura per als propers dies, molta calor fins al 13 o al 14, i després potser començarem a tenir canvis de temps més importants. Seria a partir del 17 o 18. Esperances, doncs, de canvis més importants, produint aguantar la calor i la sequera. Més informació d'aquí uns dies.